La tuberculosi es considera habitualment una malaltia que està en fase d'erradicació, però els números són molt eloqüents actualment. Encara tenim 2 milions de morts, 9 milions de casos nous de malaltia, i el que és més greu, cada any es generen 100 milions de casos de nous d'infecció tuberculosa latent. Això fa que un terç de la humanitat tingui la infecció tuberculosa latent, i això fa que la infecció tuberculosa latent sigui el major reservori i el que faci que la tuberculosi sigui molt difícil d'erradicar. Aquest quadre és per mostrar una mica el que seria la història natural de la tuberculosi. A l'esquerra veieu el que seria la concentració bacilar a nivell de pulmó i a sota veieu el que seria el temps. Habitualment es considera que un cop s'infecta el macròfag alveolar hi ha un creixement del bacil al seu interior fins que hi ha una resposta immune que controla aquest creixement bacilar. I aquest creixement bacilar es controla durant el temps, en un període d'anys. En un 90% dels casos no passa res, aquesta infecció es controla, però en un 10% hi ha el que s'anomena la tuberculosi primària, bàsicament amb gent immunodeprimida, amb nens, en els quals no hi ha ni inicialment un control d'aquesta concentració bacilar, i el que podria ser més interessant per aquesta xerrada el que seria la postprimària, que és que al cap de molts anys d'haver-se infectat, l'hostatger pot haver una reactivació d'aquesta infecció generant una malaltia que habitualment es centra a l'àpex pulmonar superior on l'alta pressió d'oxigen fa que el bacil creixi desmesuradament i la resposta immune sigui tardana i quan es generi tingui una reacció inflamatòria brutal que faci aquesta cavitació. Habitualment com s'explica la permanència d'aquest bacil, d'aquesta infecció latent? Doncs amb la presència del que es diu el bacil latent, amb una lesió antiga, a l'àpex pulmonar. Avui dia sabem que això és degut a que hi ha l'estrès generat contra aquest bacil, genera una hiperexpressió de l'operon 2R, que fa que aquest bacil pugui permanèixer en un estat de latència, de no creixement durant molts anys. També sabem que hi ha uns factors de ressuscitació que permeten que aquest bacil que està en fase de latència durant tants anys pugui reactivar i pugui generar aquesta malaltia. El que passa és que aquesta explicació del que seria la latència, de la presència del bacil latent, no quadra amb el fet que el tractament de la infecció latent es realitzi amb un fàrmac, que és la isoniazida, que només és activa contra els bacils que estan en creixement actiu. Això què vol dir? Es fa un tractament de 9 mesos i es considera que té una eficàcia del 90%. Aquest és un problema important, perquè per un cantó s'explica la latència amb el fet que hi ha un bacil latent durant molts anys, i per un altre cantó el que realment funciona és absolutament incongruent amb aquesta teoria. Això fa que el que sigui les futures pautes terapèutiques siguin molt difícils de sorgir si no s'explica per què funciona almenys aquesta pauta empírica que fa 50 anys que funciona. El problema de la infecció tuberculosa latent és que és un diagnòstic indirecte. Es fa normalment amb la tuberculina, amb el test de la tuberculina. Evidentment, ningú ha trobat un bacil latent amb cap pacient que té una infecció tuberculosa latent i tot són dades epidemiològiques i evidències indirectes. Això fa que l'utilització de models experimentals sigui crucial i amb això és el que hem treballat durant molts anys. Aquí hi ha una evidència ja dels anys 60 en el qual fa un paral·lelisme entre un model experimental in vitro, amb un cultiu microbiològic, i el que seria un model in vivo, amb ratolí. Aquí compara les dues poblacions bacilars, aquí amb creixement logarímic, aquí amb fase estacionària, és a dir, amb no creixement, i es veu com en la fase de no creixement aquests bacils tenen una alta resistència a l'estrès calòric, o a l'estrès en general. Això, quan es fa aquest estrès, es realitza en poblacions bacilars del pulmó d'animals infectats en fase crònica, s'observa que també té les mateixes característiques. I això ja des dels anys 60 es considera que en la fase crònica del model de tuberculosi amb ratolí hi ha una població que no replica, en fer aquest paral·lelisme amb el model in vitro, i que per tant és molt més resistent a l'estrès i per tant explica per què hi ha una cronicitat d'aquesta infecció, perquè precisament aquest bacil, amb aquesta fase no replicativa, amb aquesta disminució del metabolisme, és molt més resistent a l'estrès que pugui generar l'hostatger contra ell. Actualment això s'ha reforçat amb un paper que va sortir fa 3 anys, en el qual es demostra que amb la fase crònica d'aquesta infecció
No hi ha el que es podria ser una possibilitat, que és que el bacil creix constantment i és destruït per la resposta immune. Aquest fet es veuria amb l'acumulació del DNA cromosòmic al teixit durant molt de temps, un increment d'aquest DNA, sinó que hi ha un paral·lelisme entre la població de bacils en creixement, el que es diu les unitats formadores de colònies, i la concentració de DNA. Això vol dir que pràcticament, efectivament, a la fase crònica del ratolí, que es considera a partir de les 6 setmanes de progressió de la infecció, hi ha una població bàsicament que no es reprodueix, que és no replicativa i que per tant pot persistir resistint a la resposta immune de l'hostatger. Nosaltres el que ens hem caracteritzat en la nostra unitat és en la caracterització de la patologia d'aquest model, no només amb el ratolí, sinó amb conill porquí, amb cabra, fins i tot amb mini pig, conjuntament amb el servei de patologia de l'hospital, en el qual aquí es veu bàsicament a la fase aguda com hi ha el granuloma, és una massa abigarrada de diferents cèl·lules sense cap mena d'organització. Aquí tenim els macròfags amb bacils d'àcid alcohol resistents al seu interior. Una setmana després, la setmana 4, quan ja tenim un control, una resposta immune, ja veiem que aquests limfocits específics entren en aquesta massa abigarrada i comencen a organitzar-se al voltant dels macròfags infectats, activant-los. I a la fase crònica ja veiem que tenim ja pràcticament aquests macròfags que havien estat infectats, pràcticament tots activats, amb algun macròfag en el qual encara hi ha algun bacil en creixement, però bàsicament és difícil veure ja bacils en creixement a l'interior. Veieu com aquí hi ha un fenomen interessant en el qual els limfocits estan fora, es mantenen a l'exterior del que són els macròfags activats, després en parlarem. Però el que és més interessant és que mirant a l'exterior del granuloma, el que seria l'espai alveolar, veiem que està completament infiltrat pel que són els macròfags espumosos que es poden veure en qualsevol procés de cura de lesions, ja siguin neoplàstiques, ja siguin infeccioses, etc. Això és un procés molt habitual en els processos inflamatoris a nivell de pulmó. Aquests macròfags espumosos ocupen els espais alveolars, no acaben de drenar perquè són molt grossos, queden encastats aquí, i el que és més interessant, alguns d'ells porten bacils no replicatius al seu interior. Aquesta és una troballa que ja fa 10 anys que la vam veure i que encara l'estem recolzant, perquè què vol dir? Això és un concepte molt important, vol dir que el granuloma que es considerava com una mena de búnquer en el qual el bacil era impossible que en sortís, nosaltres demostràvem que el bacil era drenat constantment gràcies a aquests macròfags que de fet han fagocitat els teixits necròtics a l'interior del granuloma i en estar plens es drenaven cap a l'espai alveolar per ser drenats cap al bronqui superior. Això fa que amb el model de ratolí, com que aquests macròfags espumosos en comptes de ser drenats cap a l'espai bronquial superior com serien els humans, es queden encastats als espais alveolars, realment el bacil aquest que no està en fase no replicativa acaba replicant i acaba fent nous granulomes constantment. Amb el ratolí el que passa és que els animals es moren per ocupació d'espai. Això seria un Black Six, que és amb el que habitualment treballem. Aquest seria un DBA, que seria l'animal susceptible. Actualment encara tenim més evidència, també juntament amb treballs que hem fet amb el Departament de Patologia, veiem que la formació d'aquests macròfags espumosos es fa des de l'inici de la infecció, perquè moltes vegades ens han criticat com sabeu que aquests macròfags espumosos no venen de l'exterior cap al granuloma. Això realment no té consistència científica, però bueno, s'ha de demostrar. El que veiem és que a l'inici de la infecció s'acumulen aquests cossos lipídics a l'interior dels macròfags. Això són tensions, això són talls semifins amb tinció de blau de toluïdina, i veiem com aquests macròfags, aquesta acumulació de cossos lipídics es va acumulant amb el temps, i finalment aquests cossos lipídics canvien d'estat químic degut a l'acumulació de colesterol, i llavors aquí és quan realment podem veure la presència de macròfags espumosos amb la tinció de metoxilineosina que us he ensenyat abans. Amb la microscopia electrònica el que veiem és aquesta acumulació de cossos lipídics, com us he explicat, aquesta ja amb deteriorament, amb la presència, inici de presència de cristalls de colesterol, que aquí ja es fan molt més grans amb la fase crònica. Això seria la setmana 9, 5, 3 i 2. I aquí, amb requadre, el que veiem són aquests bacils no replicatius a l'interior de fagosomes. Podeu veure aquí.
que conviuen amb, tot aquesta, amb tots aquests cossos lipídics. Aquí seria un cas extrem, hi ha el molt madur, un macròfag espumós molt madur, en l'interior del qual tenim diversos fagosomes amb bacils no replicatius. Aquests bacils, a més, a la mateixa manera, també acumulen lípids, les inclusions lipídiques, que els servirà per reactivar posteriorment quan tinguin un ambient favorable. És a dir, que d'alguna manera el que nosaltres hem descrit és que la progressió de la infecció va de la infecció inicial, el pregranuloma, la disseminació, la formació ja d'una resposta immune que es caracteritza per la presència d'aquesta corona linfocítica i el drenatge d'aquests detritus cel·lulars mitjançant els macròfags espumosos que a més porten algun bacil no replicatiu al seu interior, es van acumulant, realment acaben fent lesions molt importants i en algun cas comença la reactivació in situ, això amb el model del ratolí. També sabem amb el model de ratolí que els macròfags infectats en presentar antígens produïts pel bacil en creixement generen una resposta, poden ser activats pels linfocits específics, però que un cop activats, aquests macròfags el que fan és suprimir les cèl·lules T-factores que venen per intentar activar-les una altra vegada. D'alguna manera això és un mecanisme de feedback per evitar una activació massa important del macròfag que pugui causar la seva autonecrosi i el que fa és que el granuloma tingui precisament aquesta fórmula de granuloma. Els linfocits pràcticament no es veuen linfocits tocant els macròfags activats perquè són destruïts immediatament. Això fa que en la infecció tuberculosa latent el que tenim són lesions en les quals hi ha una immunodepressió. Per tant, al generar una vacuna terapèutica, nosaltres creiem que amb aquest estadi és molt difícil que funcioni perquè generaria linfocits T específics però que no tindrien cap mena d'activitat efectora. També hem estudiat el fenomen amb el model del mini-PIC, mini-PIC SPF, molt supernet, el qual nosaltres el que fem és una inoculació transtoràcica d'una concentració bacilar baixa, aquí és quan es recuperen. Llavors el que estudiem és l'efecte de la isoniacida en comparació amb el control. Finalment, els animals els sacrifiquem a la setmana 21, posterior a la infecció. El tractament amb isoniacida comença a la setmana 5, o sigui, quan la infecció és crònica. I aquí el que veiem és que, si bé de viso no es veuen pràcticament lesions, quan tallem aquests pulmons amb un gruix d'un mil·límetre o dos mil·límetres, curosament veiem tota una sèrie de lesions. Aquí seria el punt d'inoculació, però el que és més interessant i el que ens va sorprendre més és descobrir que hi ha aquestes petites lesions que es van veient per tot el parènquim, unes lesions d'un mil·límetre, que evidentment serien impossibles de veure amb radiografia de tòrax. Aquí veieu, per exemple, aquí aquesta lesió, no sé si la veieu, o aquesta, quasi transparent, que té pràcticament mig mil·límetre. Aquestes lesions no són lesions miliars, com podria dir algú, són lesions d'un hostatger immunocompetent, que tenen un aspecte pràcticament del que tenen els humans, amb una gran necrosi, amb mineralització, amb una gran fibrosi. Aquí tenim els macròfags espumosos al costat de la necrosi, ja no els tenim, no s'acumulen a l'exterior perquè l'espai alveolar és molt important, i una gran organització que es fa que siguin aquestes lesions human-like. El que també vam veure és que a aquest punt final on vam matar tots els animals teníem lesions amb diferents estadis d'evolució, des de no necrosi fins a una necrosi ja amb una fibrosi molt organitzada, aquí amb una càpsula molt important, això seria tinció de tricròmic de Mason, i finalment lesions pràcticament fibròtiques amb molt poca celularitat. Això el que ens indicava és que realment no teníem un timing on s'havien generat totes les lesions, sinó que teníem una formació constant de lesions en el temps. I què feia la isoniacida? Doncs la isoniacida bàsicament el que va fer va ser reduir el nombre de lesions. Això era molt important pel que veurem, perquè d'alguna manera podem explicar per què funciona aquest tractament de 9 mesos. Si considerem que aquests bacils no replicants passen a l'espai alveolar, l'espai alveolar el que fa amb aquest fluid alveolar, amb el que s'integren aquests macròfags espumosos i aquests bacils no replicatius, amb un mecanisme de musculatura llisa i de cilis, el que es fa és drenar aquest fluid cap a l'espai bronquial superior
I el que és més important és que l'espai bronquial superior, també a rames mitjanes, aquí tenim les diferents generacions de bronquis, es genera aerosol. Els aerosols es generen, és un mecanisme de defensa de l'hostatger, per acondicionar l'aire inspirat, per incrementar el grau d'humitat i per incrementar la temperatura de l'aire que inspirem. O si no, aquest aire seria molt agressiu per l'espai alveolar. Per tant, aquí tenim una oportunitat fantàstica perquè aquests bacils no replicatius que són constantment drenats cap a l'espai bronquial superior puguin tornar constantment amb l'aire inspirat. Així doncs, tenim per un cantó el que seria la teoria estàtica o tradicional, en la qual tenim una lesió inicial, tenim una disseminació, ja sigui hematògena o ja sigui broncògena, i tenim aquest bacil que està en fase d'adormiment durant molts anys i que per alguna raó que encara no s'ha explicat, tot i que ho pot fer, genera un creixement desmesurat i genera la cavitat en l'espai pulmonar superior. Per un altre cantó, nosaltres el que proposem és que el bacil sí que pot estar en fase latent, però constantment s'ha d'espavilar per evitar aquest drenatge que pateix constantment, no? Mitjançant la tornada, generant noves lesions al parènquima, mitjançant aquest aerosol que inspirem constantment. Si una d'aquestes lesions va parar a l'espai pulmonar superior, degut a aquest increment, amb aquesta alta pressió d'oxigen, podem tenir aquest creixement desmesurat i la formació de la cavitació. D'aquesta manera, la isoniazida el que faria seria afavorir permetre aquest drenatge sense evitant el risc de reinfecció. I, per tant, d'alguna manera expliquem l'efectivitat del tractament de la isoniazida evitant aquesta constant reactivació i, per tant, drenant els bacils que estan en fase no replicativa. I aquí surt el que seria la vacuna Ruti. La vacuna Ruti surt a partir d'aquest coneixement bàsic. La vacuna Ruti és una vacuna que està protegida amb 3 patents i que es basa en la fragmentació de bacils tuberculosos estressats i la seva liposomació. Està produïda amb GMP per una biotec en col·laboració amb l'hospital i el que vol fer aquesta vacuna és reduir aquest tractament de 9 mesos a un mes. Un mes de tractament amb quimioteràpia per evitar aquesta immunosupressió generada pels macròfagos plomosos, sobretot, tal com hem demostrat en models animals. I per un altre cantó, el problema que tenim amb un tractament de curta duració és que generem també una immunodepressió momentània que aprofita el bacil en el creixement. Quan nosaltres inoculem Ruti, no només evitem aquesta reactivació, sinó que tenim una activitat bactericida degut a que la composició poliantigènica permet una resposta immune poliantigènica que reconeix no només els bacils que estan en creixement actiu i que generen antígens, que secreten antígens, sinó que actuen contra els antígens estructurals dels bacils no replicatius. Això han demostrat la seva eficàcia en diferents models, amb ratolins, amb conills porquins, amb porcs. I hem passat a la fase clínica, hem fet ja una fase 1 que hem acabat el maig passat, fent diferents dosis creixents. Això seria el primer voluntari, un estudiant d'econòmiques, que va ser el primer voluntari que va rebre la vacunació. I aquí són els efectes adversos que pràcticament han sigut nuls a nivell sistèmic i que a nivell local el que han fet és, com a molt, 2 casos de paniculitis i, amb les dosis altes, inflamació del punt d'inoculació. A nivell immunològic, el que hem pogut observar és que les dosis baixes han aconseguit una resposta poliantigènica molt més important que les dosis altes. I aquest és el final. El que fem ara, agrair doncs, tota aquesta gent que ha treballat amb nosaltres, tant a la unitat de tuberculosi com a la biotec, que farà que la vacuna pugui passar ja a la fase 2 i, evidentment, tota la col·laboració que hem tingut dels serveis de l'hospital, tant d'anatomia patològica, farmacologia, dermató i pneumologia. Moltes gràcies.